La Diputació de Barcelona ha lliurat a l'Ajuntament de Torelló l'actualització del pla director de clavegram del municipi, un treball que ha servit per posar al dia l'inventari de l'any 2008. També s'inclou les dades de tots els pous de registre accessibles del municipi i de les canonades de la xarxa, amb una descripció acurada de les seves característiques, el seu estat de conservació i el seu sistema de funcionament. Amb aquest treball s'han identificat les possibles actuacions de millora de la xarxa, que en el seu conjunt tenen un cost de gairebé 11 milions d'euros, com són la implantació de nous col·lectors i reposició de trams de xarxa amb sedimentació i aigua estancada, l'eliminació de trams amb contrapendents i la construcció de nous pous de registre. L'estudi també planteja la construcció d'un dipòsit de retenció d'aigües pluvials i de diverses conduccions de xarxa de pluvials per a millorar la capacitat de resposta de la xarxa en cas de fortes pluges.